veure, és una missió proves, estic provant a veure com funciona tot. En teoria n'hi que esperar a nivell 20 per a tindre les habilitats d'aèria, entonces ara simplement toca farmejar i fer missions i demés. Recordo ja no en tinc anar, però en poques paraules és un comiàs ara. En teoria n'hi que esperar a nivell 20 per a tindre les habilitats de... I'm out of range. Què? A veure. Sí, sóc un rei. Target. Aquestes missions es basen en farmejar, matar monstros tot el rato. És un poc avorrit, un Pokémon. Si ho fas en companyia és un poc més divertit. No tinc menjat ni aigua, mira que els mags, l'avantatge que tenen, un dels avantatges és que poden fabricar menjar i aigua. Vale, que de fin de setmana, pues tens que veure. Encara tinc missió de matar d'estos. Sí. Vale, potser és la vida. Vale, això són uns servidors clàssics que ha tornat a obrir Blizzard en el joc antic perquè la gent ho està demanant. Es veu que les expansions han anat les expansions noves han anat avorrint la gent i al final m'ha pillat. Està en verd, ho veurem, això vol dir que és molt més bàsic que jo. Acabo de comprar una guanteta mágica que dispara. Pero las armas tienes que pujarles de nivel. Si no, no pegues. Si no tienes el nivel correspondiente, ¿vale? La habilidad en once la tenía a 0. That spell.
Vale, estos no son... Es que en demanen unos que tienen nivel 15. I need to get closer. Recordem que es un juego que va a aparecer el coche, pero de vintage. Ara, com ja he dit, l'objectiu és arribar a nivell 20. Crec que no. El màxim nivell és 60, vale? Entonces, pues, pujar de 14 a... Té que ser poc, pues no. És horrible. O sea, és horrible, el joc està molt bé, ¿vale? Però és horrible... l'expectativa de marcar-se metes d'estes de que pujar a nivell 20 per fer X. Estes que van caminant, els mons són enormes, les missions són ves així, mata no sé quants bitxos i torna allà que està fer la mà. És... fa prou dur això. Falten d'estos, en falten 10 encara. Les de foc, és que atrevim gent. Les de foc fan més mal, en principi. Però no ha sigut mai arcano, entonces no sé jo. That's still recharging. Se me escucha y me mata. Te quedaré disfrutando varias. Tía. I can't cast that yet. Estas cosas pasan. Está bien good. Que no se van a pegarme. Bandido. Resistirse de magia pues. Apurat. Normalment no és una bona idea anar-te'n apurat. Veiem que quan moren els bitxos te solten loot, que se sol anomenar, ¿vale? O el botín en castellà,
Era molt xungo. Sempre és lootejar o saquear, diuen algun, però... Vamos. Està ple d'anglicismes perquè al principi el joc només es jugava en anglès. Quants en queden? En queden 5. He vist, no sé, el tros que puja de barra, però així està a nivell 20 serà horrible. Vale? La idea és pujar de nivell 20 perquè en 20 donen un atac en àrea que el que fa és te permet pulejar, que es diu que és atacar a molts bitxos al mateix temps i atacar-los en àrea. L'àrea que dona a nivell 20 a més ralentitza, per tant no van a per tu de manera ràpida, entonces pots anar esquivant-los, que es diu quitejar. Les màgies típiques són les típiques de tots els jocs vale? Frostbolt, un raig raig de gel, Fireball, bola de foc, vale? I Magic Missiles, bueno, que així diuen míssils arcans, però en Dungeons and Dragons i demés és Magic Missiles, és el mateix. De fer-ho bé ja, el deixes ahí sense poder atacar ni res, però recupera tota la vida. El problema que no pots gastar, li pegues un atac que fa sovella, li pegues un atac que fa sovella, perquè te fa recuperar la vida.
està. Vale, això no està en el joc original, però n'hi ha add-ons, no? Este add-ons on te diu on estan les missions, on s'entreguen, quins ítems, quins tios tens que matar, o quins bitxos tens que matar, per a què te les donen, està curiós, està molt graciós, perquè t'estalvia molt temps. De fet, en les darreres expansions, diguem que ja va pràcticament incorporat un sistema pregut. Que graciós. M'ha tirat una cura. Vas creuant els personatges i van ajudant-te. Need help? Be careful. Este és un poc millor, no? Per fer la mà. Este i el venc. Light bless you. Light be with you. Hi ha que vendre perquè, com he començat a ser un servidor, pues no tinc un duro. For the Alliance. No, perquè ho he fet jo així. Que dona, si menges este menjar durant 10 segons, o no? 10 segons sí, te dona espírit. Vale. Si vegem que tinc un bufo d'espírit, l'espírit val per a recuperar mana mentre no estàs en combat. No podía haber matado más la misión que me he matado no sé cuántos de estos. Toma, esto necesito. Perfecto, Vale, lo normal quan te creues amb un personatge és tirar-li alguna màgia que... Per exemple, jo tinc uno que puja l'intel·lecte. Pues lo normal quan te creues amb alguno és la tires. I este tirem, per exemple, esta que puja la vida. Tinc que anar, senyora. Ah, me falta uno. Uy, yo me he hecho feliz. Hostia.
sí, me falta uno. Fue el que estaba yo pensaba que ya había acabado. Ay, señor. Mira, hay que buscar on és que els decías Smuggler, que no sé què és. Aquestes traduccions moltes vegades a castellà són de risa, saps? Per això no ho poso en castellà, perquè no, és ridícul. Els acaba de dir són uns servidors que han muntat nou per al 20 aniversari i està però ple de penya allà en badges. I este prospecte no és molt raro que no mires que ningú un tros així tan gran. El joc de professions, pots triar-ne dos principals que es diuen. Jo he triat uno de sastre, sastreria, tailoring, no sé per dir tailoring, no sé per què dic sastreria, i l'altre skinning, que és pelar animals, perquè a vegades, bueno, la principal és que és molt fàcil de pujar, skinning, és tot bitxo així que tinga pell que mates, el pots esquinejar i ja i t'endús un ítem que pots vendre. Aquests ítems a vegades fan falta per sastreria i a vegades no, que quasi sempre no, però es poden vendre, però és una que te dona pasta i és fàcil de vendre i fàcil de pujar. Perquè allà és el que m'interessa. Quan entres a un server nou necessites professions que no te gasten molts diners. I pot ser que te n'aporten millor. Uf. Único, vine. Ah, vine. El paladín hay que acabar por ahí también. Yo pujaré. A ver, ahora si tienes dos, pots fer això, ataques a uno i a l'altre que ve la formació no veia i és només tens un atacante al mateix temps. I need a target. Vale, ara m'aparto tranquil·lament. Me caguen. Per què fas això? A vegades n'hi ha listos que te furten els mobs. Però bueno, a vegades passa. Igual ho ha fet per ajudar. Anem a pensar, anem a ser bones persones. It's too far away. Uf, me
quedat a poc. No es va apurar tant, estic tenint molta sort. Dos, a veure... Si n'hi ha més no puc, però contra dos podem fer el truco este totes les vegades que vulguem. A veure si no ve el tonto de... aquell. I'm out of range. Sí, ja puc atacar-lo com si només tinguera un. Però ja no puedo seguirla. Te paso una medicació que puede haver un... Uf. No, que me trata. Ya me he visto. Hasta que me pille yo. It's too far away. I need to get closer. No l'he pogut. Però ja mira que... Hòstia. No sé quants em falten d'estos. Un de fies i 4 garres d'estos. 4 golpes. Es de 1 golpes. No sé que divertit és, no? Esta part. Isn't ready yet. I encara aquestes missions, la major part... XP 86, la meitat, la major part dels nivells i puges maten bitxos. Encara que sigui per aconseguir els ítems de les missions, però vamos, al final és...
vegada els humanoides, tipus humans, normalment quan... Hòstia, una mica... Quan 5 anys? No, quan es queda poc de vida, els entra por i fugen. I te poden mirar perquè si es creuen en altres enemics, els altres enemics queden avisats. ¿Qué consiguen estos? Pues toca fugir perquè no sé per què han vingut tots a atacar a mi. Com li passava per ell? Un fallo del sistema. Cagarme en algo negre y no es precisamente algo para el agua. Hòstia, m'ha montat un crític. No, que l'ha fet. It's too far away. Pues estem. No sé si acaba aquestes dos missions i pujar a nivell 15, jo crec que la prova ja estaria. Tengo que buscar la de las bandanas, ya la faré, pero tengo que buscar un smuggler. Estos limonas también. Tú, limona, mira para allá. Una tira de surpes. Saps que els Gnolls tenen la particularitat de que estan molt en pobles. I'm out of range. I need to get closer. I can't cast that yet. N'hi ha que pujar 267. Però tinc que millorar, no? Sí.
lo acompañes. Si no, haber ayudado, le habré matado, ¿no? Pues Dick me hay que ayudarlo. No, me ayudo. No, vale que l'ha fet. M'ha resistit abans. Això passa a la meva família. Que m'estic. No, moltes gràcies. Boníssim. Gràcies, gràcies. Thank you. Li dono les gràcies. Però ningú no m'ha donat la mà l'ha fet una urpa. Urpa, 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 urpa. Quin rotllo, tio. Això es fa llarg. A veure si trobaré el... No sé. No sé, tio, el de que em falta. No, esto no sé. Sí, mira. Ah, sí, este es. Ahora tengo que acabar. Algo así, pero que se asusta. Pues este vendrá bien. Este por un millón, ¿no? Sí. Pero tú que estás en una prisión de tirán el Frostnova, esta la magia que congela para que no te alivie. Que te esperes muy prop. My mana is Uf. Inventory is full. Oh, inventory full. Tendré algo que puedo tirar. Que no haga pares. No sé, este juego está pintado al menos. Eso, a ver, pasa. 27, algo que valga menos de 27. 15, pues este. I vaig a cuidar. No tinc més remei. Vale, tinc d'anar a peu a l'estació. No, després a l'estació estic... Ei, i on està? No tinc a matar-te. La pelo. No, pues dame, Quadros em falten per segon nivell.
Sí, perquè quan ho tinc tot ocupat, s'intenta i em donen algo de recompensa, s'intenta... A veure... Greetings. Go with honor, friend. Be careful. 11. Light bless you. For the Alliance. Go with honor, friend. Missions, sí, missions. Looking for something specific? Va, bé, n'hi ha que vendre. Hem de en compte que no se venga ningún ítem que te donen les missions. També pots vendre a altres jugadors, ¿vale? L'avantatge d'això és que pots vendre normalment per més diners és que et dona el venedor este. Este fora, també. Este està mal. See you around. Vale. Cuatro y 3/4. Pues encara tinc que matar un poc més. Vale. Toma, menut. En la casa de subhastes pots subhastar objectes i el personatge que més pague se'ls queda. No había visto. No sé, yo a todas estas horas. Hostia. No està mal. Este el mate ara per... Era d'anterior missió, però ara pots soltar un objecte. És... No sé com es tradueix bandana. Són cintes, són turbantes o alguna cosa així, roges. Que necessites 15 per acabar la missió. Vale. Red leather bandana. Tendré que veure. Però mig. Sota ella, va. Paciència. Estic desnós també, estoy igual a la... Pero ahora. Pero mira, hostia, no, que fue un nivell 43, però si esta zona, vale, el món va per zones, esta zona és de nivell entre 12 i 20, més o menys. I 18, no, 20 també pot fer. Plus té la distància de mines de la mort. Que vaja molt a nivell 25. Necesitaron coordinar estos. Box estos. Pero, ya está. Oh, si les veien per darrere de vegades, que tonta. I vas caminar super lento. I dona unes rames.
Clàssic experience. Vale, això diguem, molt mica Oriol i jo moltes vegades. I'm out of range. Vale, fixeu-vos en el chat. Està buscant al Messenger, al missatger, però pregunta en alemany. Perquè com hi ha un servidor únic, allí estan tots. Els espanyols, els catalans, els anglesos, It's too far away. els alemanys, tots. Quina carta fet més gran. Això no tocava. Fiquem-me. He dit jo abans, aquesta zona és molt rara que no tinguin ningú, s'haurien matats. Perquè això és, ja vull dir que això és horrible ara. Hi ha mogolló de gent sempre. M'ha acabat l'intel·lecte. Normalment resisteixen quan són més alts que tu, o tenen una resistència a la màgia molt alta, però esto no és el cas. I de quan en quan tenen... Això ja era molta brisa, en una zona de baix nivell, estos que són nivell 11, 12, 13, 14, per ahí, però te s'enroja. Resulta un tio per ahí dansant a nivell de 9. I jo què faig? I need to get closer. It's too far away. Hasta luego, Lucas. I'm out of range. Uf, perdón. Fora, me gira un poc més. Deixa un tic ahí. That spell isn't ready yet. Queda per camper. Tres o quatre jocs més. I pujo de nivell. Uno, no? Uno. Me veig a tot. Això que és un bot.
què passa? Doncs te donen, fixeu-vos, no? 15 punts de vida, 38 de manar, un punt de talent, agilitat, no sé per què donen agilitat, intel·lecte, 2, i espírit, 1. No sé per què donen agilitat, un mag, però bueno, bé, igual és un fallo del joc. Ara he donat un punt de talent que pots triar. Vale, doncs t'es quedant mirant a veure quins t'agraden més. Però no sé, de moment crec que m'agrada més. Puja la velocitat del Frost. T'es quedant mirant un poc. Vale, i pots anar a... Pots anar a la ciutat i aprendre noves habilitats cada 2 nivells. Estes 15 pots tocar al 16. El que passa és que... Vale. I Hearthstone té una pedra d'hogar que està en castellà, vale, que la pots incloure en una posada que cada hora et permet teletransportar-te ell. Si no vols tornar, quan ja vaig a tancar, Light be with you. em teletransporta així. No, primer buide. Tinc ganes d'anar a la Town House, a la subhasta, a la subhasta. Vinga, per-la. Saps que tinc anar acumulant teles també per vendre. I això doncs està fora. Però bueno, Safe travels. fins així posem una posada que a més descansa i per cada rato que estàs descansat se te va movent una barreta que n'hi així, no sé quant és el temps, però fa que els bitxos et compten doble fins que se t'acaba. Per tant, és útil sempre, quan vas a deixar de jugar, deixar-lo en la posada. Per tant, fins així la transmissió en proves, a veure si això va a algun lloc o no.